Anem a deixar los regalos de Nadal. Los regalos de Nadal anem a portar. Amb aquestes paraules, una cinquantena de restauradors de Tortosa es persona ben divendres a la tarda davant la seu del govern a les Terres de l'Ebre. Farts de les restriccions, va llençar brossa dels seus negocis a les portes de l'edifici en senyal de protesta. I és que el Procicat obliga bars i restaurants a obrir només per franges horàries durant les festes de Nadal, de 8:15 a 10:15 del matí per servir esmorzars i d'una de la tarda a 4:15 pels dinars. Els sopars hauran de servir-se per emportar, de 7:00 a 10:00 i fins a 11:00 amb servei a domicili. Per tot plegat i després d'un any d'obertures intermitents, el col·lectiu afirma que està al límit i que no podrà sobreviure molt més temps si no se'l deixa treballar durant aquestes dates. No recuperarem el que hem perdut, però sí donar una mica d'oxigen als negocis, ens trobem que ens tanquen, perquè això és un tancament encobert, perquè aquests horaris són ruïnosos. A pocs establiments els hi sortirà a compte, bueno, a cap, els hi està a compte obrir per 2 hores, per un torn de dinar a un 30% d'aforament. No t'està a compte. Llavors, això és la puntilla, és l'estocada definitiva a molts negocis. El col·lectiu exigeix que no es tanquin els negocis indiscriminadament i que s'opti pels controls, també per l'ampliació de les franges horàries per tal de poder sobreviure.